tres modalitats de productes i tres àrees d'activitat principals. Una és la de préstecs, que és la tradicional de l'ICF. Nosaltres tenim activitat en préstecs de fa més de 35 anys aquí a Catalunya. Un altre producte que tenim és l'aval. Els avals els oferim conjuntament amb Avalis de Catalunya i estan adreçats principalment per a pimes i autònoms. La tercera modalitat és el capital. Invertim en companyies, en startups que siguin molt innovadores, que es troben en fase de molta inversió, fase capital, i tant en préstecs participatius com a través de fons de capital risc. El tret diferencial de l'ICF és que tenim acords de col·laboració tant amb Generalitat com amb altres entitats i això ens permet també oferir productes amb cert valor afegit, a vegades amb bonificació de preu o amb ajuts de garantia per facilitar-ne l'aprovació. Que el que hem fet ha sigut donar molt crèdit Covid, que són préstecs de liquiditat per facilitar passar aquest temps en què han caigut els ingressos de les empreses. I aquesta línia crèdit Covid la seguim tenint vigent, però en aquests moments l'estem aplicant bàsicament per a inversions d'empreses més que per liquiditat, ja que les empreses ja estan recuperant activitat i també animades a fer inversions.